Hola, què tal? Ja han començat una altra vegada alguns ruixats i algunes tempestes al llarg de les últimes hores a casa nostra. Ha estat al migdia, aproximadament al voltant del Montseny, al Montnegre, i aquesta tarda moltes altres comarques de Barcelona i de Tarragona s'han engrescat amb aquests ruixats, que són locals, però alguns una altra vegada tenen mala bava. I n'hem d'estar pendents encara les properes 24 hores, tot el dimecres, perquè el temps continuarà sent ben regirat. On no hi ha plogut, el que ha fet és fresca, i també hi ha hagut mala mar, perquè el vent s'ha reforçat. Mireu, per exemple, aquest migdia, com estava l'escala. Senyals de tramuntana per tot arreu. Primer, l'estat de la mar que s'ha anat esvalotant. Mireu la roca del Cargol, doncs com es produeixen aquestes esbotzades de les onades. També tota la barda de núvols que s'enganxa a les muntanyes del Canigó o de l'Albera, símptoma d'aquest vent que, com podeu comprovar en aquesta càmera que trontolla, doncs ha estat intens a la Costa Brava. Atenció, perquè el dimecres tot el dia anirà bufant el vent arran de mar i això farà que hi hagi temporal marítim, onades de 3 o 4 metres amb molta facilitat, precaució a tota la costa, amb aquest vent de gregal que s'anirà imposant a tot el litoral. I a més, el dimecres al matí despertarem amb molts núvols. De fet, ja aquesta nit continuarà plovent a les comarques de la costa barcelonina i sobretot a Tarragona, i el dimecres al matí la pluja més insistent, amb alguna tempesta més intensa, es donarà al camp de Tarragona, arribant fins al nord de les Terres de l'Ebre, fins al Baix Ebre aproximadament. També tindrem algun xàfec a la resta del país. Per tant, el dimecres començarà ensopit, començarà ennuvolat amb algun floc de neu a la banda del Pirineu, a l'Alt Pirineu, i també algun floc de neu que es veurà als cims dels ports, per tant, al cim de Caro, per exemple. El que dèiem, molts núvols, un ambient ben fresquet i, per tant, sensació gairebé d'hivern a moltes comarques. El dimecres a la tarda, algunes clarianes aniran traient el nas, no d'una forma doncs, absoluta, al Pirineu, sobretot a la banda de Lleida, al nord de Lleida, però encara tindrem aquests xàfecs arran de mar que especialment es concentraran més a l'àrea de Barcelona, àrea metropolitana, i també gran part de Tarragona, encara amb algun xàfec intens al voltant del Tarragonès, del Garraf, del Baix Llobregat o del Barcelonès. Pluja demà, per tant, en molts casos. Però, en canvi, el dimecres i el dijous neteja l'atmosfera, temps més tranquil. Compte, això sí, amb les boires a l'interior. I el divendres, si de cas, núvols entrant des de Tarragona. Que vagi bé!